Després també, en resposta al darrer plenari, en el que el portaveu popular va fer una pregunta que es va iniciar amb dues dades que no sabem si per desconeixement o per altre motiu no són certes, no són reals, que és la visita d'una consellera al 2024, al 2024 va dir el ple, al 2024 que va donar un vistiplau per a una subvenció de 9 milions d'euros que no existeix. Aquesta subvenció no existeix cap subvenció de 9 milions d'euros. Per tant, d'això sí que des de l'equip de govern sí que volem comentar o volem informar de que em sembla que no és de recibo agafar l'exemple d'aquest senyor que per tindre el monyo blanc pensa que pot dir el que li isca dels nassos, perquè s'han llançat a fer una cosa falsa, una campanya un poc així virulenta, per la suposada pèrdua d'una subvenció inexistent de 9 milions d'euros. Demanem al PP de Pedreguer que deixi d'intoxicar i tergiversar la informació des dels seus altaveus virtuals i de les seues declaracions públiques en sessions plenàries. Demane també que facin públic aquest document oficial. No serveixen declaracions a premsa ni notes de premsa, sinó un document oficial com el que quan jo llisc de subvencions estan tretes d'una publicació en un doc o en un document oficial. Sí, demana que facin públic aquest document on una consellera ha donat suposadament en 2024 el vistiplau a la concessió d'una subvenció de 9 milions d'euros per a la construcció. També l'informe que són 2 residències, no és una. Podrien documentar-se una miqueta millor, de 2 residències al nostre municipi, una de persones majors i una altra de diversitat funcional. Si no existeix aquest document, sí que es demanaria que rectificaren les declaracions fetes en aquest sentit, perquè estan provocant l'exaltació i els exabruptes de persones que estan donant-los crèdit. I això no és tampoc del 24 ni del 21. Però vostè en plenari, que està gravat, va dir el 24. Abril del 24. Ja també voldria explicar a la ciutadania com es pressupostava el pla Convivint. El Botànic tenia el pressupost projectes concrets del pla Convivint que ja havien rebut la delegació de competències i pressupost concret. Després n'hi havia pressupostada una altra bolsa més genèrica de reserva financera d'on es feien servir diners quan es materialitzava la delegació de competències. Per què? Perquè si obtenies una delegació de competències aprovada al ple del Consell, automàticament retenies el crèdit per a començar a fer marxa amb la redacció del projecte. El Consell no avançava el cost total de l'obra, perquè això no s'acabaria en 2 o 3 anys, sinó el primer pagament. Per tant, Pedreguer no ha perdut 9 milions d'euros perquè no tenia encara la delegació de competències. El Pla Convivint tenia un llistat de centres prioritaris per a la Generalitat i el de Pedreguer era un. La Marina Alta era prioritat 1 en general. I els 9 milions d'euros eren una previsió, que és el que diu aquesta consellera, que s'equivocava vostè, no és el 24, és el 22, quan va dir de novembre del 22, no el 21. Era una previsió del cost total, que és el que declara aquesta consellera en una roda de premsa dient que això és el que costarien les dues residències, no una. La suposada subvenció només existeix en la ment dels populars de Pedreguer. Fins així és el que va fer el Botànic. A hores d'ara és impossible que Pedreguer hagi perdut els diners sense tindre una delegació de competències. El vistiplau de Camarero, sobre el que parla en el 24 estava Camarero de consellera en les xarxes socials i en la intervenció que va fer vostè en l'últim plenari, deu obeir a les ganes de dir alguna cosa o de crear soroll al poble i tapar les misèries pròpies de la política autonòmica del PP, que està provocant que la gent hagi llegit aquestes declaracions i estigui demanant s'han perdut 9 milions? S'ha d'explicar que no. Això es diu cinisme. El Convivint havia de desenvolupar-se durant 5 anys, fins al 2025, fins a enguany. I això no està sent possible perquè el PP ha destrossat el pla i ha fet inservibles els projectes sobre els que hem estat treballant, perquè damunt també han canviat el decret de tipologies. Per tant, els projectes que ni existien ja no valen perquè han canviat el decret de tipologies, tornant a un concepte de residències com a aparcaderos de persones majors. Amb el Pla Convivint es preveia la creació de 7.000 places públiques de residències de diferents tipus. En alguns casos, s'ha parat fins a tot obres ja acabades, com el cas de casinos en el Camp del Túria. I al juny, en un enllaç que vaig facilitar a la gent, Obrestar
els documents oficials que parlen del Pla Convivint, l'últim document que n'hi ha és del juny, en el que 8 municipis van veure com la conselleria es retirava les competències delegades per a projectes de residències per no considerar-los d'interès públic. Casos de Potries, Faura, Simarcas, Sueca o els municipis de Dénia, Castalla, Altea i Xixona. Tots ells, que curiós, excepte Castalla, governats per l'esquerra, ja siga el PSOE o ja siga Compromís. Per al seu interès, que li recomane que quan tinga dubtes sobre aquests temes consulte en els professionals de la casa, que són professionals, i li pregunten quins són els últims moviments que s'ha fet des de l'Ajuntament respecte a les residències, insistix, 2, no una, a les residències que teníem en el Pla Convivint. N'hi ha una eixida de l'Ajuntament de Pedreguer a la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives en les que demana, sol·licita a l'Ajuntament la represa dels expedients és febrer del 2023. La represa dels expedients de Convivint, residència per a persones majors, i del Convivint, residència per a persones amb diversitat funcional. I s'adjuntava en aquesta documentació l'avantprojecte de la residència per a persones majors, avantprojecte de la residència per a persones amb diversitat funcional, certificat de l'acord del ple de cessió de terrenys, que sembla desconèixer també que la residència no és municipal i requereix uns passos perquè per a poder edificar en una cosa que no és de l'Ajuntament s'han de cedir els terrenys. I això ha sigut un procés i el vam aconseguir la cessió de terrenys. Un conveni de cessió de terrenys i una resolució d'autorització de cessió d'ús. Això s'envia en febrer del 2023. En juliol del 23, ja està el canvi de govern, en aquest cas, es requereix per part de la Conselleria una sèrie de documentació a aquest Ajuntament que es va esmenar el 10 de novembre del 2023. I això és l'últim que s'ha enviat des de l'Ajuntament i aquesta esmena de documentació per part de l'Ajuntament no s'ha rebut resposta per part de la Conselleria. Per tant, aquest cas no és l'únic a la comarca. Així a la comarca no només està Pedreguer en aquesta situació, amb la seva residència de diversitat funcional i la seva valorada o prevista en 3 milions d'euros que preveia en aquell moment la Conselleria i la de persones majors, que segons la consellera deia que costaria uns 6 milions d'euros, però com podia haver dit 15, perquè era una nota de premsa de la Conselleria. I no només està Pedreguer, està el centre de dia de Gata, que està obrant-se, però que el PP vol privatitzar per a fer negoci. Suposa que amb el model Cotino, de triste recuerdo. La segona residència de Dénia, un centre de dia, un CRIS. Un CRIS no és el diminutiu de Cristina. Un CRIS és el Centre de Rehabilitació i Integració Social. I un CEM, un centre específic de malalts mentals crònics. Això estava previst en el Pla Convivint. El centre de dia i un altre CRIS de Cal. Un centre de dia a Xaló. I el centre de dia de suport convivencial i educatiu i un centre de dia d'inserció sociolaboral de la Marina Alta. Tot això està en la mateixa situació que Pedreguer. Ja saben, si efectivament estan així per a treballar pel bé comú i els preocupa tant el benestar social de la comarca i la nostra ciutadania, els esperem demà, 28 de novembre, a Gata, per exigir que no deixen en un calaix totes aquestes infraestructures que acabem de dir en el Pla Convivint i que posen en marxa els diferents processos d'execució o, en el cas que no pugui ser possible, que prorroguen el fet este. Dit això, i per acabar, també m'agradaria comentar-los que, vist lo visto, este consistori sempre ha tingut la cordialitat, des que jo tinc memòria, fa temps que estic aquí, d'intentar contestar totes les preguntes que es fan en les sessions plenàries. Lamentablement, he d'informar-los que a partir d'ara l'equip de govern podrà acollir-se al que diu el reglament de funcionament d'aquest Ajuntament, que pense que vostè, amb els anys que porta en aquesta cadira, deu conèixer, segons el qual només estem obligats a contestar totes les preguntes que s'hagin presentat 72 hores abans, com a mínim, de l'inici de la sessió. Podran formular-se, evidentment, poden seguir fent-ho, i a més són lliures tot l'equip de govern de contestar-les o no, si són orals. Pot formular-se preguntes oralment en el propi ple i, en aquest cas, l'equip de govern no està obligat a contestar en la sessió, poden fer-ho per escrit o en el ple següent. I això serà així no per manies i suposen que ara eixirà el seu community manager dient l'autoritarisme de ferros, l'autoritarisme de ferros. No és per això, és simplement per tal que les respostes donades de bona fe, sí, que no tenim obligació de fer-ho, i de manera directa a preguntes orals, no puguen emprar-se de manera interessada, manipulada i èticament dubtosa, com ara per ara s'està fent.
El reglament el tenen penjat en la web, si el volen fer alguna de feina i mirar el que posa.